La veu dels contes. El príncep de la cara de clavell i la princesa de la cara de rosa. Vet aquí que una vegada hi havia un príncep que tenia la cara de clavell i no volia casar-se que no trobés una princesa que tingués la cara de rosa, perquè així, si tenien fills, tindrien la cara com una toia. I vet aquí que una velleta molt velleta un dia li va dir que sí, que hi havia una princesa que tenia la cara de rosa, però que el seu pare n'estava tan gelós, que la tenia tancada en un castell que no tenia ni portes ni finestres i que ell mateix la vigilava. I que perquè no la pogués veure ni criat ni criada, ell li duia el menjar. Només li feia companyia a la dida i mai no veia ningú més. El príncep de la cara de clavell es va posar en camí. Es va posar a buscar a la princesa de la cara de rosa. I camina que caminaràs i busca que buscaràs. Va arribar a trobar el castell on vivia. Va saber que li agradaven molt els coloms i ell en va anar a comprar més de 100 gàbies i els anava deixant anar d'un en un perquè la princesa els pogués veure volar. La princesa tota se n'agradava i sortia dalt de la torre més alta del castell per veure volar els coloms. I vet aquí que un dia va mirar a baix a veure qui era que els deixava anar i va veure el príncep de la cara de clavell. I tota ella se'n va enamorar i el príncep també es va enamorar d'ella. Des de dalt de la torre de la dida va explicar al príncep que hi havia una mina que tenia 7 hores de llarga, tota de vidre, que anava a sortir a la quadra del castell. Li va dir on tenia l'entrada i que si ell volia anar a veure la princesa passés per aquella mina i es podien trobar. El príncep va anar a buscar la boca de la mina. Va fer 7 hores de camí, descalç per no fer soroll i no trencar-la perquè era de vidre. Va fer cap a la quadra i allí va trobar la princesa i la seva dida. I si la primera vegada que es van veure es van agradar, aleshores encara es van agradar més. Mentre estaven enraonant va sentir-se un soroll. La princesa de la cara de rosa va creure que era el seu pare que venia i va dir-li al príncep que fugís tot de seguida. El príncep, tot esverat, es va posar a córrer dins de la mina de vidre, que es va trencar, i tots els vidres se li van clavar i el van deixar fet un sant llàtzer. Els seus criats el van portar mig mort a casa seva i va estar més de 7 mesos malalt. Cap metge no li entenia el mal i ell tot era pensar: si podia venir la princesa de la cara de rosa, ella sí que em curaria. I va agafar un colomet parlador i el va enviar al castell de la princesa amb l'encàrrec que li expliqués el que li havia passat. La princesa, que va sentir tot el terrabastall de la mina que es trencava i que no havia tornat a veure el seu estimat, podeu comptar si n'estava d'ansiosa. I quan va rebre la visita del colomet parlador i va saber que el príncep estava malalt, va pensar que l'havia d'anar a veure. Va demanar al seu pare que la deixés sortir al jardí, a prendre el sol amb la seva dida. I vet aquí que es van enfilar en una escala, van saltar la paret i van fugir. I camina que caminaràs cap a casa del príncep. Pel camí se'ls va fer de nit i es van deturar a dormir al peu d'un arbre. Al cap d'una estona que hi eren van venir 2 tórtores i l'una li va dir a l'altra: «Saps que el príncep de la cara de clavell està molt malalt? I per mi que es morirà. I tan senzill com fora posar-lo bo, posant-li una fulla de ginesta damunt de cada ferida i l'endemà ja estaria bo i curat». Sentia això. La princesa de la cara de rosa i la seva dida tot era esperar que es fes de dia per buscar una ginestera i collir una bona pila de fulles. Es van disfressar de metge i es van presentar a casa del príncep i van oferir-li de curar-lo. El van guarir sense que el príncep les conegués. De seguida que li van haver fet la cura, la princesa i la dida se'n van tornar a casa seva. Tornaren al jardí, sense que el seu pare ni arribés a saber el que havia passat. Així que el príncep va estar ben bo, va cridar als millors vidriers perquè tornessin a fer la mina de vidre, però ben gruixuda, perquè caminant no es pogués trencar. Quan va estar feta, envià el colomet parlador a la princesa de la cara de rosa, fent-li saber que aquell vespre l'aniria a visitar a la quadra.
La princesa i la dida es varen vestir de metge, com el dia que varen anar a curar el noi, i van baixar a la quadra a esperar el príncep. Quan ell les veié, es va quedar tot parat i comprengué que eren elles les que li havien tornat la salut. El príncep de la cara de clavell va tornar a trobar el seu pare de la princesa de la cara de la rosa, i va explicar tot el que li havia passat i va dir que ell estava enamorat de la seva filla, que s'hi volia casar, perquè, si tenien fills, tindrien la cara com una toia. El pare de la princesa, que estava tan gelós de la seva filla, va trobar molt ben enraonades les paraules del príncep i li va donar la mà de la seva filla. Es van casar i van fer unes grans noces que se'n van parlar molt d'anys. I van tenir 3 filles i un dia que va anar a mercat, a la gran li va dur un galant, a la mitjana una capçava i a la petita un anell de coure. I beseu-me el peu si us voleu moure.